El Sant Cristòbal continua preparant-se de cara a la pròxima temporada de tercera divisió. Els homes d'Oliver Vallabriga han disputat aquest dimecres un partit amistós contra el Sant Boià que ha acabat amb victòria dels parroquials per 3-2. Tot i que el resultat final és ajustat, el cert és que el Sant Cristòbal s'ha posat per davant en el marcador amb 3 gols d'avantatge. En el minut 13, Rui Gama ha inaugurat el marcador. El 26 ha estat Tom l'encarregat de fer el 2-0, mentre que Eric Zarate ha marcat el tercer, ja a la segona meitat de partit. L'ex del Prat ha aprofitat una errada del Sant Boià per encarar-se al porter en un mà a mà que el davanter ha resolt de manera brillant. El Sant Boià, però, no ha baixat els braços i en menys d'un minut ha marcat 2 gols. Al 77, Eduard Esteban ha fet el 3-1 amb un gran xut des de la frontal de l'àrea impossible pel porter Dani Lledó. David Olit ha signat el definitiu 3-2 al minut 78 amb una jugada individual quan els parroquials encara no s'havien refet del primer gol en contra. Tot i l'empenta final, els visitants no han pogut empatar el partit. Amb aquesta victòria, els de Can Anglada obliden l'eliminació de Copa Catalunya després d'haver perdut a la primera ronda contra el Sant Feliuenc i continuen preparant-se de cara a l'inici de temporada. La pròxima cita del Sant Crist serà la visita de la Muntanyesa, diumenge a 2:15 del vespre al Municipal de Can Anglada.